La Generalitat ha adjudicat la redacció del projecte de l'alberg juvenil de la ciutat de Repòs i Vacances. El contracte s'ha assignat a l'Estudi d'Arquitectura barceloní Ensenyat Tarrida per un valor de més d'un milió d'euros. L'empresa adjudicatària disposa ara de 8 mesos per redactar el projecte que haurà de remodelar l'edifici principal perquè aculli una trentena d'habitacions amb capacitat per a més de 120 persones. D'altra banda, també s'hauran de renovar els bungalows i l'església per convertir-la en un espai d'activitats per a grups. El projecte també haurà de contemplar la instal·lació de plaques solars en diversos punts del complex residencial.